Podríem dir que el sistema agrari sostenible és aquell que és econòmicament viable, que és ecològicament acceptable i que és agronòmicament sostenible. El sòl és un recurs finit, que està sotmès a una pressió important degut a la intensificació i a l'ús competitiu per a altres activitats, entre elles el creixement urbà i la seva pèrdua i la seva degradació degut a contaminacions o a pèrdues de fertilitat del sòl, entre altres, que molt sovint no són reversibles al llarg de la vida humana. Això fa pensar que la seguretat alimentària és altament dependent de la disponibilitat d'aigua. Els sistemes agraris evolucionen gràcies a l'adopció de totes aquestes tecnologies i els coneixements agronòmics que permeten un ús més eficient dels recursos i desenvolupar nous models de producció. Jo soc en Lluís Fisas, la quarta generació de pagesos de la família. Venim de Molins de Rei, dins del Parc Agrari. Ja fa més de 15 anys que estem en producció ecològica. Tenim un bon assessorament tècnic també que ens assessora com hem de fer també els tractaments fitosanitaris i com podem manejar els cultius per tindre un millor rendiment i una qualitat dels aliments que siguin de qualitat. Ara anem una mica tard perquè el relleu generacional és una cosa important i no hi ha pagesos joves que vulguin seguir, no hi ha accés a la terra perquè hi ha grans empreses que es queden a les terres. És un projecte que es diu Smart Farming Labs. És un projecte, com veureu, més pensat en temes d'hivernacles, de tecnificació molt més precisa, i volíem contraposar aquests dos ambients. Les instal·lacions agrícoles de Smart Farming Labs es basaran principalment en el cultiu sota hivernacle d'alta tecnologia, alimentats exclusivament amb energies renovables produïdes a les mateixes explotacions.